El nostre grup es diu Nanocientífiques i Nanocientífics, que som el Cesc, l'Alba, la Laia, el Damir i jo, el David. El nostre nanorobot es diu Purificator i soluciona la contaminació per partícules ultrafines i fums de dièsel. Hem triat aquest tema perquè la contaminació afecta molt a la salut de les persones i el medi ambient. També perquè hem estat estudiant les partícules en suspensió a l'escola i ens ha sortit un nivell molt alt de contaminació al pati dels petits, que és on ens preocupa més i volem trobar una solució. El nanorobot és de forma tubular i està recobert de partícules de diòxid de titani que nosaltres l'hem representat amb els comets liles. El diòxid de titani serveix perquè quan les partícules contaminants xoquin contra ell, amb una reacció química i amb l'ajuda del sol, les transformi en partícules no contaminants. El nanorobot també tindrà partícules de ferro, que les hem representat amb aquests gomets brillants platejats. Aquestes partícules serveixen perquè si volem moure de lloc el nanorobot o ja no fa la seva funció, amb un imant poder-lo treure. Hem pensat que posarem centenars de milers de nanorobots junts a sobre d'unes plataformes en ciutats i en llocs amb gent més sensible a la contaminació, com escoles, residències, hospitals, etc. Ens agradaria molt tenir-ne a la nostra escola per poder viure l'aire que respirem al nostre pati d'infantil.